Moltes gràcies, l'Espina. Et prometo que no t'oblidaré mai de la vida. Ets l'única persona, a part de la mare, que m'ha ajudat quan ho he necessitat i que s'ha portat bé amb mi. Sempre et duré el meu cor. Adéu, l'Espina. Tota sèrie vas dir, em dic Nana, i a prendre pel sac. No podries haver dit alguna cosa més? Ara, amb la mala llet que gastes, no crec que et prenguessis gaire bé que t'expulsessin de l'institut. Però no és just. Com si la cabrona de la teva àvia no t'hagués explotat prou en aquell restaurant. La veritat, jo no sé per què encara volies seguir treballant. Encara que vingueu de la comissaria central, vosaltres no em podeu apartar d'aquest cas. Ho sento, no m'he presentat. De cognom em dic Morofushi i de nom Takaki. Però la major part de la gent em diu Komei. Li prego que faci el mateix. L'únic que van deixar a l'habitació és aquest esprai de pintura vermella. Doncs sí. Sóc en Kira. I també... sóc el déu del nou món. Ara jo sóc la llei i l'únic garant de la pau i l'ordre en aquest nou món. M'he convertit en la justícia. En l'esperança de la gent. Em vols matar? Creus que és la millor solució? Just quan estava a punt d'arribar a la línia verda. Tetsuo, que em pots sentir? Què li feu al meu amic, vosaltres, eh? Qui se suposa que ets tu? Un representant de la funerària? El noi que dèieu que va tenir l'accident de moto a l'autopista és amic meu. Jo només volia saber què li ha passat. M'heu de creure quin mal hi ha a voler ajudar un amic.